parlarem sobre el llibre de qualificacions, que és tot el que s'amaga darrere d'aquest enllaç de qualificacions del panell lateral. I per fer-ho hem preparat una aula model, no? En la que podria semblar-se una mica la que teniu vosaltres, on trobem una sèrie d'activitats que poden ser tipus tasca, qüestionaris, fòrums, i cadascuna d'aquestes tindrà un pes determinat en el còmput total de l'assignatura. Llavors, per mostrar-vos quins són els pesos d'aquestes activitats, hem preparat aquesta petita imatge, no? On us expliquem que les activitats d'aula, que n'hi ha quatre, tindran un pes del 30%, el qüestionari de normes d'ús de laboratori tindrà un pes del 5%, un micro obert. Sisplau, mantinguem els micros tancats. També tenim un parell de pràctiques que tenen un pes del 40, però després la primera té menys pes que la segona. I per últim tenim un examen que es fa mitjançant un qüestionari. Amb tota aquesta informació serà la que farem servir per configurar el nostre llibre de qualificacions. Abans, però, m'agradaria que veiéssim un parell de coses. Anem al llibre de qualificacions i bé, per explicar-vos ràpidament quina és la informació que trobem aquí i què és això del llibre de qualificacions. Doncs, com segurament sabeu, el llibre de qualificacions és allí on s'aboquen totes les qualificacions, totes les activitats avaluables de la nostra aula virtual, i és on podem fer una sèrie de gestions, una sèrie de configuracions respecte d'aquestes qualificacions. Val? En el primer moment, quan accedim a les qualificacions, sempre estarem situats a la pestanya de visualització i a l'informe de qualificador. Aquest informe de qualificador el que ens mostra és el llistat de tots els estudiants que formen part de la meva aula virtual, on puc filtrar-los per nom i cognom, evidentment. També, si tinc el filtre de grups, també el podria fer servir. I a cadascuna de les fileres es mostra la qualificació que ha rebut aquest estudiant per cadascuna de les activitats avaluables. Val? Com podeu veure, a diferència d'altres versions del campus virtual, ara han afegit un aspecte que ens agrada molt perquè reforça la idea de l'accessibilitat universal, que és aquest check o aquest cross quan definim una qualificació per aprovar en una activitat, tasca o qüestionari, no? Si no s'arriba a aquest aprovat, ens apareix aquest cross, i si no, ens apareix aquest check. Però, a més, ho reforça amb el color, no? Fins ara teníem l'aspecte del color, que sortia vermell o verd, depenent, però ara ho han reforçat amb aquest check, que d'alguna manera també ajuda a aquelles persones que tenen problemes de visió i no poden diferenciar els colors. Per tant, bé per aquesta part. Quines altres coses podem veure en aquesta finestra? Doncs, a primera vista, també podem veure que hi ha algunes caselles que estan destacades. Aquestes ens informen de que aquestes qualificacions han tingut una modificació en la nota, i aquesta modificació no s'ha fet des de la pròpia tasca, en aquest cas, sinó que s'ha fet mitjançant una rectificació de nota des d'aquí, des del llibre de qualificacions, que després us ensenyaré com es fa. I després aquí podem veure un altre tipus de qualificació, que aquesta no és numèrica, sinó que és mitjançant una escala, per exemple. I la darrera columna és el total del curs. Com que no tenim els pesos configurats de les diverses activitats, aquest aspecte de la nota total del curs no representa cap càlcul, sinó que està responent a la configuració base que teníem del llibre de qualificacions. Per tant, si volem aprofitar el potencial d'aquesta graella i d'aquesta columna de total del curs que després podrem ensenyar als nostres estudiants, és important que tinguem el llibre de qualificacions ben configurat. D'acord? Molt bé. Seguint amb la informació que ens aporta aquest apartat, tindríem la segona pestanya, que és la del historial de qualificacions. L'historial de qualificacions també està bé, sobretot quan compartim assignatura, perquè d'alguna manera el que ens permet fer és filtrar per estudiant i activitat i veure si hi ha hagut algun canvi en la seva qualificació. Com us deia abans,
Aquí, de manera destacada, si hem fet una rectificació de la nota des del llibre de qualificacions, ja podem veure a simple vista que ha estat modificada per aquest color groguenc que té la cel·la, no? Però si hem fet una modificació de la qualificació des de la mateixa tasca o hi ha hagut aspectes modificats a la pròpia tasca, aquí no els podríem veure, no? Llavors, l'historial de qualificacions ens permet poder veure aquestes coses. Per exemple, jo selecciono l'usuari 2, que era el que havia rebut una requalificació, i vull veure la pràctica de laboratori 1. Si li dic tramet, el que mostra és tot un informe de les requalificacions que ha tingut aquest usuari. A la tasca jo li vaig posar una qualificació de 6,75, mentre que després vaig fer un arrodoniment que ho vaig indicar així al quadre de text i li vaig posar un 7. Llavors, aquí queda el registre. També queda el registre de la persona que l'ha qualificat i per això us deia que si compartim assignatura i hi ha un docent que ha fet alguna modificació, també queda reflectit aquí. Què més tenim? Després trobem l'informe de vista única, que aquest és el que ens permet afegir aquestes modificacions en les notes, no? Per exemple, llisto l'activitat 1 i aquí tinc totes les qualificacions que jo vaig introduir a la tasca de l'activitat 1. Què passa? Doncs que, per exemple, aquest estudiant m'ha enviat un justificant conforme aquella activitat doncs, tenia algun problema i no la va poder fer adequadament i el que jo puc fer és sobreescriure aquesta qualificació. Per fer-ho he de fer clic a aquesta primera columna de sobreescriu i ja puc editar la seva nota. Aquí li podria posar la nota d'aprovat i li podria posar el comentari de retracció que es comentava, no? El que us deia que en altres casos havia posat arrodoniment o arrodonit. Doncs aquí, rectificat. És simplement que el com orientatiu també per vosaltres, no? Això ho veu l'estudiant, però per vosaltres també us pot ser útil. I deixaríem els canvis. Molt bé, em diu que s'han establert les qualificacions d'un element i certament si jo ara vaig a l'informe de qualificador i miro l'activitat 1, veuré que l'alumne número 4 té la cel·la en color groc. Anem a veure-ho. L'alumne 4, l'activitat 1. Vale? També hi ha una altra manera d'accedir directament a l'informe de vista única des d'aquest panell i seria fent clic directament al llapis que ens apareix a la primera filera on ens informa de l'activitat. Veieu? De fet, el missatge que ens apareix és vista única per l'activitat. Molt bé. I ja vindríem directament cap aquí. Un altre aspecte interessant d'aquest apartat és la columna d'exclou. Això ens serveix si, per exemple, no, continuant amb el cas d'aquest estudiant, doncs havia tret un 3, ja no vull sobreescriure-li la nota, havia tret un 3, de fet, si ara jo deso és la nota que m'apareix, la que preval és la de la tasca, i en comptes de posar-li un aprovat, directament li dic que aquesta nota no la tindrem en compte en el còmput total d'aquest percentatge que teníem per les activitats d'aula. Llavors, si li dic que l'exclogui, directament aquest estudiant no li comptarà aquesta nota en el càlcul i, per tant, no li modificarà la nota. D'acord? I desem els canvis. Perfecte. Un altre aspecte que podem veure dintre de l'apartat de visualització de l'apartat de qualificacions és l'informe d'usuari. Aquest informe d'usuari el que ens permet fer és veure com li quedarà el llibre de qualificacions a un estudiant en concret. Val? O sigui, podria ser la manera de veure com veu l'estudiant el llibre de qualificacions. Per exemple, cliquem sobre l'estudiant número 1 i podem veure que li llista totes les activitats avaluables i la seva qualificació. I al final, el total del curs. Com us deia, com que no hem configurat aquest llibre, doncs aquestes qualificacions no són realment les definitives, però ja li podria mostrar això. I a la gamma li apareix el rang d'avaluació de cadascuna de les activitats.
Com veieu, el consentiment informat, que és aquesta tasca d'aquí, en comptes de tindre una qualificació numèrica, té una escala i també ens apareix aquí els valors de l'escala. Perfecte. Tot això és el que podem veure en aquest primer apartat de visualització. Ara anem a la part interessant i a la que hem vingut a aquest webinar, que seria la de categories i elements. És aquí, en aquest apartat, on tenim els aspectes configurables del llibre de qualificacions i on podem establir els pesos de cadascuna de les activitats que tenim a l'aula virtual. D'acord? Llavors, ara sí, anem a recuperar la imatge que teníem i anirem organitzant de mica en mica aquest llibre de qualificacions. En primer lloc, tenim les activitats d'aula. Com que en tenim quatre, el primer que hauria de fer és una petita carpeta que les englobi a totes quatre. Per tant, per fer-ho, el primer pas seria afegir una categoria. Fem clic, posem el nom, que podria ser activitats d'aula. I el tipus d'agregació, com que totes quatre activitats tenen el mateix pes dintre d'aquest 30%, en comptes de dir-li mitjana ponderada, li diré mitjana de les qualificacions. Per tant, me farà la suma d'aquestes quatre, dividir entre quatre. Val? Perfecte. I desem els canvis. Molt bé. Ara, aquesta carpeta, aquesta categoria, se m'ha afegit al final d'aquest llibre de qualificacions i és el moment de moure-la. Faig clic a les fletxetes, clic, no és arrastrar, sinó que hem de fer clic. Se'ns obre aquest panell i cliquem a la primera casella. Molt bé. I ara aboquem totes les activitats d'aula dintre d'aquesta categoria. Doncs molt fàcil, les podem seleccionar amb aquest checkbox de la dreta, activitat d'aula, activitat d'aula. I l'altra activitat d'aula seria aquest qüestionari. Aquest fòrum. Mireu que del fòrum tenim dues qualificacions. Això us ho comentaré a continuació, d'acord? De moment, seleccionem totes dues. Molt bé, les hem seleccionat i al desplegable del final li diem que ens les aboqui dintre de la categoria d'activitats d'aula. Perfecte, ja tenim totes les activitats d'aula dintre de la categoria. Quin pes ha de tindre aquesta categoria? Un 30%. Molt bé. Genial. Desem els canvis i ja ho tenim. Vale. Continuem. Ara tenim el qüestionari de normes. Perfecte. De fet, és el que ens tenim a continuació. Per tant, aquí simplement hauria de posar aquest 5%. Desem els canvis. Molt bé. I ara anem amb les pràctiques de laboratori. Haurem de fer una mica com hem fet amb les activitats d'aula. Com que tenim més d'una activitat que formen un paquet que és un 40%, doncs crearem una categoria. En aquest cas, però, la diferència és que totes dues activitats tenen un pes diferent. Pràctiques. Molt bé. Llavors, el tipus d'agregació, en comptes de ser la mitjana simple, serà la mitjana ponderada, perquè, evidentment, la ponderació entre una i l'altra és diferent. I desem els canvis. Molt bé. De nou, se'ns situa aquí al final. La mourem sota del qüestionari de normes i mourem les pràctiques, pràctica i pràctica, dintre d'aquesta categoria. Perfecte. Molt bé. I ara aquest apartat de pràctiques tindrà un pes del 40 i cadascuna de les pràctiques té un pes diferent. La primera un 30% i la segona un 70%. Mireu que totes les tones estem jugant amb un total de 100 punts, podríem dir, no? Tant pel total del curs com pel total de cadascuna de les categories, però podeu jugar sobre 10, si us agrada més. Val? És simplement una manera de que tingueu clar quin és el repartiment que fa. I com que normalment fem servir percentatges, doncs creiem que sobre 100 ja és una bona manera de fer-ho. Penseu que els pesos que nosaltres posem aquí són pesos relatius, per tant, si jo posés aquí 3 i aquí 7, m'ho faria igualment bé. Val? Molt bé, i desem els canvis. Perfecte. I ara ens quedaria l'examen, que ens apareix aquí en color gris,
i li donarem el pes del 25. Desem els canvis. Perfecte. Ens ha quedat aquí aquesta activitat, aquest consentiment informat, que en principi és un document, no? Recordeu que a l'aula virtual podem tindre tasques en les que necessitem que l'estudiant ens faci la tramesa d'algun document o alguna activitat parcial o el que sigui i que realment no tenen un pes en la qualificació. Doncs tenim diverses opcions per tractar aquestes activitats. Per una banda, directament els hi podem donar un pes zero i ja està, i ja no deixarien de comptar, però per deixar-ho d'una manera més ordenada, el que us proposem és que feu una categoria on agrupeu totes aquelles activitats que no tinguin pes, d'acord? Llavors, anem a afegir de nou, sí, no passa res, anem a afegir de nou una categoria que es digui sense pes, per exemple. Li direm mitjana simple, perquè en realitat com li donarem pes zero, doncs no comptarà, no? Però així ja no ens molesten els quadradets d'edició de cadascuna de les activitats que hi aboquem. I, com que ja se'm situa al final de la pàgina, només he de moure aquesta activitat dintre d'aquesta categoria. Perfecte. Pes zero, perfecte, ja no molestarà. I, de fet, l'estudiant, quan vagi a consultar el seu llibre de qualificacions, ho veurà tot ordenat, com ho hem fet, com ho hem configurat nosaltres. D'acord? Seguim. Un aspecte que volia destacar-vos, que us ha dit que hi tornaríem a continuació, és el tema del fòrum. Val? Ho volia comentar en aquest webinar perquè ens han arribat algunes consultes i crec que és bo que ho repassem aquí. Com podeu veure, tenim la qualificació del fòrum sencer i la qualificació de les valoracions. Val? Totes dues corresponen a la mateixa activitat fòrum, però quina diferència hi ha? Doncs bé, anem a veure l'activitat fòrum, l'edició dels seus paràmetres. Va? I això és una de les novetats, diria, de la versió que tenim ara, no de l'anterior, que incorporava l'opció de poder qualificar tot el fòrum en el seu conjunt, és a dir, que jo anés a qualificar el fòrum i vegués totes les aportacions d'un estudiant i així poder-les qualificar totes en bloc. I l'altra opció, que era la de puntuacions, que és la que teníem abans. Era la que venia per defecte abans. Val? Aquesta de puntuacions, ara, és editable, podríem dir, tant per professors com professors no editors, com estudiants, com professors coordinadors. Val? Aquest és el que ens preocupa, no?, als estudiants. I aquest apartat de puntuacions està destinat a, per exemple, si fem servir aquell botonet del m'agrada, que també és una de les opcions amb escala que podem configurar al campus virtual, per fer que els estudiants participin una mica més de les sessions i dels debats que puguem fer a través del fòrum. Val? Però també ens pot interessar, doncs, perquè a través aportacions que facin els estudiants, doncs podem fer un rànquing, no?, de les més votades o les menys votades, etc. Llavors, és possible que això ens interessi. Simplement el que hem de tindre en compte és que si realment això no ens interessa i no ho farem servir, aquest aspecte haurà d'estar deshabilitat. I per deshabilitar-ho només cal que li diem aquí que cap. D'aquesta manera ja no ens apareixerà replicat el llibre de qualificacions perquè no entén aquesta puntuació. Només ens recollirà les qualificacions de tot el fòrum, val? Que és aquesta la que només pot fer el docent. Val? Llavors, com que ara hem modificat aquest aspecte, si deso els canvis, sense qualificació, perdó, aquí, exacte. Heu vist, no?, el que ha passat? No era dir-li aquí cap, sinó que era aquí, perdoneu, dir-li sense qualificació. Perfecte, desem els canvis. I ara, si torno al llibre de qualificacions, anem a fer-ho això més gran ja, perfecte. Si torno al llibre de qualificacions, a categories i elements, puc veure que aquella altra activitat ha desaparegut. Val? I ens quedem únicament amb el pes que li dona el docent al debat en aquest fòrum. D'acord? Si ho volguéssim mantenir, perquè estem fent servir lo del botonet de m'agrada que us comentava, cap problema. Aquella altra activitat la podem desplaçar
a la categoria d'activitats sense pes i així no comptaria. Val? Simplement comptaria la qualificació del fòrum sencer, que és el que fa el docent. Sí? Perfecte. Fins aquí, hi ha algun dubte, alguna consulta? No, Tania, tot correcte. Genial. Doncs continuem. Vale. Continuem amb la primera filera i passarem a veure les escales. Les escales, el que ens permeten és, evidentment, generar escales noves, que poden ser, doncs, per exemple, per activitats de seguiment, no? On simplement informem a l'estudiant si ha fet el lliurament, si no l'ha fet, doncs podríem fer una escala d'aquest tipus, l'ha fet, gràcies per fer-ho, no ha entregat, molt bé. O la del m'agrada que us deia per incorporar als fòrums, val? Seria simplement aquest fet. Llavors, en el moment que nosaltres establim el tipus de qualificació de la tasca, del fòrum, del qüestionari, posaríem que aquesta activitat s'avaluaria mitjançant escala. Després tenim un altre apartat, que seria el de lletres, que d'aquest properament tindreu novetats, però en principi la finalitat que té és que nosaltres podem establir també una qualificació màxima i una baixa per cadascuna de les lletres. Aquest és el sistema anglosaxó, no?, que podem trobar per la qualificació, però ens hem adonat que arrel de la nova versió de Campus Virtual aquestes lletres són editables i, per tant, ens donen una mica més de joc per poder, per exemple, trametre en comptes d'una nota amb valor numèric, doncs, una paraula, no? Una cadena de text. Per tant, també molt interessant. Com us dic, properament tindreu notícies respecte a aquesta novetat. I després tenim els apartats d'importa i exporta, que poden ser útils, sobretot el d'exporta, quan ens volem baixar totes les qualificacions de la nostra classe, volem fer algunes modificacions o volem tindre el registre d'aquestes qualificacions guardat, doncs ho podem guardar en un format Excel i tindre totes les notes al nostre dispositiu. Val? Molt bé. Genial. Així ja tenim tota la informació que incorpora el llibre de qualificacions. Mira, una coseta que no hem vist abans era el tema de com replicava la nota exclosa. La modificada ja hem dit que apareixia en color la cel·la, en un color groguenc, i la nota exclosa apareix amb aquesta cadeneta de text. D'acord? Molt bé. Ara bé, segurament sabeu que des del 2019, aproximadament, sí, 2019, aquest enllaç de les qualificacions està ocult per defecte als estudiants i, per tant, un cop el docent ha fet aquesta configuració a categories i elements de totes les activitats que formen part de l'aula, hauríem de deixar visible aquest apartat als estudiants. I com ho fem, això? Doncs molt fàcil. Si anem de nou a l'aula, un momentet, així, vale. Si anem de nou a l'aula i anem a editar els paràmetres, de la mateixa manera que tenim l'aspecte de visibilitat del curs, tenim l'aspecte aparença sobre mostrar o no el llibre de qualificacions als estudiants, que ara per ara el tenim en no. Per tant, si jo ara vaig a fer una vista com a estudiant, a la mateixa aula virtual, podreu veure que el seu panell lateral no apareix a l'enllaç de les qualificacions. Però, si jo ara li dic que sí, deso els canvis i actualitzo la vista d'estudiant, ja m'apareix l'apartat de qualificacions. Ara podem veure realment com veu aquest estudiant les qualificacions. Si cliquem a sobre, mireu, veu cadascuna de les categories, veu la seva puntuació, el pes que tenen aquestes activitats, val? El qüestionari, ho pot veure tot. De fet, si va a veure cadascuna de les activitats,
també pot veure la part de retroacció, d'acord? Però és interessant que pugui veure l'apartat de qualificacions perquè així pot veure com li va quedant l'assignatura, no? Quins apartats està superant, quins no, no? Com li queda la mitja del curs, d'acord? Molt bé, evidentment aquest informe va canviant a mesura que anem introduint les notes, sí? Perfecte. Tanco això. Anem a deixar un momentet l'estudiant a banda i tornem a la vista de professors. Molt bé, això que us he explicat fins ara és com configurar el llibre de qualificacions, quina informació ens aporta el llibre de qualificacions i una mica com el podem organitzar i quines accions s'han de fer per tindre'l bé, no? De cara a l'estudiant i de cara també a vosaltres a després tindre les notes preparades per passar-les a l'acta. Molt bé. Ara m'agradaria explicar-vos alguns aspectes interessants que també neixen de consultes que ens han aportat els docents al llarg d'aquest temps. I una d'elles és com puc ocultar una activitat, no? Per exemple, he de corregir 50 estudiants i aquests 50 estudiants me fan la tramesa de l'activitat 1. I no vull que vegin aquesta qualificació fins que acabi de qualificar-les totes, no? Perquè si no comencen a enviar-me mails, que si aquesta qualificació o que si vull fer una revisió, etc, etc. Per tant, una de les opcions que podem fer és, o una de les opcions que soleu fer és ocultar l'activitat. Què passa? Que si jo oculto l'activitat però tinc el llibre de qualificacions obert, l'estudiant igualment podrà veure la seva qualificació. Potser no veure exactament quina és la nota d'aquella activitat, però com pot veure la mitjana de la categoria i la mitjana de tot el curs, doncs evidentment pot fer càlculs i possiblement obtenir aquesta nota, no? Llavors, les opcions que us volem mostrar a continuació són les que potser us ajuden a que això no passi. Una d'elles... Perdona, perquè és que arrel del que estàs dient, tenim una pregunta per si, sí, quan ho expliquis, pots aprofitar. El Jordi ens pregunta si es podrien ocultar les activitats sense pes perquè l'estudiant ho vegi més net. He aprofitat, sí, perquè tu ara entenc que ho explicaràs una mica, si vols aprofitar també per resoldre aquest dubte. Sí, perfecte. Després, quan anem un altre cop al llibre de qualificacions, ho mostraré. Vale, vale, gràcies. Gràcies, Judit. A tu. Molt bé, doncs el que us comentava, no? Quines opcions tenim? Doncs una d'elles, que potser és una opció més avançada, que no és ocultar directament l'activitat, és fer servir el flux d'avaluació. El flux d'avaluació es pot configurar des de l'edició dels paràmetres, apartat de qualificació. Utilitza el flux d'avaluació. Això el que ens permet és que l'estudiant anirà passant per una sèrie d'estats i fins que l'estat no estigui en publicat, l'estudiant no veurà la seva nota. Anem a veure un exemple, val? I dic que sí, des dels canvis i vaig a fer la qualificació. Molt bé. Molt bé, mireu. Aquí puc establir la qualificació numèrica, puc afegir la retroacció, això és igual a tot arreu. Però tinc l'estat del flux. Mireu, aquests són 1, 2, 3, 4, 5, els 7 estats que tinc dintre del flux d'avaluació. El primer, des del primer fins al cinquè, l'estudiant no veu res. És a dir, que jo puc estar avaluar aquest estudiant, li dic avaluació completada, des dels canvis, passo al següent. Val, perfecte. Aquest estudiant, li hem fet l'avaluació, li dic avaluació completada, passo al següent. I aquest li dic que li he posat aquesta nota però està en revisió. Des d'ahí continua. Aquest altre li dic també avaluació completada i així amb tots els que vulgui, d'acord? Llavors, un cop he finalitzat l'avaluació de tots els estudiants, puc tornar a visualitzar, un segon, que desarem els canvis, així millor. Puc tornar a visualitzar totes les trameses i
quan ja les tinc totes, publicar en blog totes aquestes qualificacions, d'acord? Per fer-ho, també molt fàcil, selecciono tots els estudiants i amb la selecció estableix l'estat de flux. Endavant. D'acord. I ara em diu que tots aquests usuaris, en quin flux vull que estiguin? Doncs mira, ja està per publicar i a més vull que li notifiqui a l'estudiant. Perfecte. Deso els canvis i d'aquesta manera he fet l'avaluació tranquil·lament, sense ocultar la tasca a l'estudiant ni fer cap acció extra. I quan he tingut totes les activitats avaluades, he publicat la nota. D'aquesta manera, a l'estudiant li dona tranquil·litat perquè no deixa de veure la seva activitat, d'acord? Perquè a vegades quan la veu oculta dic, ostres, és que jo havia fet la tramesa d'aquesta activitat i ara aquesta activitat no està i no sé què ha passat, no? D'aquesta manera l'estudiant pot saber en tot moment què està passant amb la seva tramesa, que ja l'ha tramès i que està pendent de qualificació. Ara que ja està publicada, què veu l'estudiant? Doncs anem a veure la vista d'estudiant. Anem a l'aula virtual i a la seva activitat 1 veu la seva retroacció. D'acord? Com abans, sense problema. Val? Mireu, perquè vegueu un exemple també, canviaré. Aquest era l'alumne 2. Què tinc això? Molt bé, sí. Aquest era l'alumne 2. El que faré és que li canviaré l'estat. Està en revisió. Des dels canvis. I ara veureu que la retroacció desapareix. D'acord? Ja l'estudiant no ho pot veure, perquè com que no està publicada, no la pot veure. Val? Què passa al llibre de qualificacions? Anem a veure. Ara que no la pot veure, evidentment, no la pot veure. Sí? Perfecte. Molt bé, tornem a l'aula. Ara estem de nou com a professors i anem a veure una altra opció d'ocultar les qualificacions per a no molestar l'estudiant mentre estem fent les qualificacions i fins que no acabem no els hi mostrem en bloc totes les activitats corregides. Molt bé. Doncs aquesta opció podria ser la d'ocultar directament al llibre de qualificacions aquesta activitat. Aniria a qualificacions, categories i elements. Li dic que l'activitat d'aula 3, per exemple, la oculto. I anem a veure què passa amb l'estudiant. Anem a veure. Molt bé. L'estudiant pot veure, torno a l'aula, segon, pot veure l'activitat 3, pot accedir, pot veure que està qualificada, però no pot veure la seva retroacció. No ens interessa que la vegi encara. Sap que està qualificada, però no la pot veure. Per tant, aquesta és una altra manera de fer-ho. Ara bé, no he fet els càlculs per saber si realment està replicant la nota al càlcul total de categoria, però potser, si anem a qualificacions, veureu que l'activitat 3 no està, l'estudiant no la pot veure i fent els càlculs, pues, possiblement tampoc no l'està comptant aquí per fer el càlcul total. D'acord? Bueno, són maneres que podeu fer servir per trampejar una mica i fer-vos més fàcil tot aquest procés de l'avaluació. Val? Molt bé. Tornem a deixar visible aquesta activitat. Un aspecte important d'això és que si jo oculto l'activitat a l'aula virtual, també s'ocultarà aquí, però pot comptar en el càlcul total. Si jo l'oculto des d'aquí, sé que directament l'estudiant no la perdrà de vista a l'aula virtual, podrà accedir, veurà en quin estat està, però no podrà veure la retroacció. Per tant, aquesta segona opció, la que us he mostrat, creiem que és la més adequada, val? Perquè no és alarmista, no? De cara a l'estudiant, no deixa de veure res, sinó que simplement li ocultem una part de la informació d'aquella activitat. Val? I després, responem a la pregunta que ens deia el Jordi, evidentment,
aquí també podríem ocultar aquesta categoria sense pes. I si l'ocultem, doncs deixa de ser visible per l'estudiant. Anem a veure-ho. Estic com a estudiant, estic a qualificacions i, evidentment, ja no veu aquesta categoria. Per tant, perfecte, és una manera de deixar-ho més net, encara. Sí? Perfecte. Molt bé. Anem a veure, però, també alguns aspectes que solen suscitar dubtes o consultes que ens arriben al nostre suport. I una d'elles és, moltes vegades, per què la nota d'un qüestionari, per exemple, en aquest cas la de l'examen final, es veu en gris, no? I és un aspecte que responem sovint perquè, en el cas dels qüestionaris, les opcions de revisió hi tenen un joc important en el fet de mostrar o no les qualificacions. I, per tant, si ens apareix en gris al llibre de qualificacions, moltes vegades és perquè les opcions de revisió d'aquest qüestionari no permeten mostrar la puntuació als estudiants. D'acord? Anem a veure-ho. L'examen final, si ens posem en vista de l'estudiant, ja podeu veure a simple vista que no es veu, tot i que aquest estudiant ha fet ja el qüestionari. Doncs anem a veure què passa amb aquest qüestionari. Era l'alumne 2, com podeu veure ja l'havia fet. Val? Anem a l'activitat... Ai, perdó. Anem a l'activitat del qüestionari. Anem a l'edició dels paràmetres. I anem a l'apartat d'opcions de revisió. Molt bé. Aquí aquest test tenia una temporització concreta, el tancament del qüestionari no estava marcat, però com que teníem un límit de temps, doncs ja està bé. Llavors, dintre de les opcions de revisió, no tenim cap, en cap estat, tenim marcada l'opció de punts. Per tant, com que no tenim marcada l'opció de punts, aquesta no replica el llibre de qualificacions. Nosaltres, com a docents, la podem veure, però els estudiants no la poden veure perquè tenim capat aquest permís. Val? Llavors, perquè la puguin veure i, per tant, ens aparegui l'examen final en color negre, no?, en comptes de gris, hauríem de fer clic a punts i, si ens agradaria que veiessin més detalls, però com a mínim, els punts. Aprofito també per comentar-vos que, com que no tinc establerta una data de tancament, aquesta darrera columna, que és després de que tanqui el qüestionari, no és editable. Veieu que em surt un prohibido? No puc editar cap d'aquests punts. Val? Si jo marqués aquesta data, llavors ja podria marcar. En qualsevol cas, estàvem així. Perfecte. Si ara des dels canvis... i torno al meu llibre de qualificacions. L'examen ja m'apareix en color sanguina, en negre, sanguina, amb el 25%. I si vaig a la vista d'estudiant, l'estudiant ja pot veure la seva nota final. D'acord? Aquest és un detall que, com us comentava, normalment ens arriba al suport i que, com veieu, és superfàcil de solucionar. D'acord? Molt bé. I ja per acabar, un dels aspectes potser avançats que també ens ha aparegut fa poc al suport és que algunes de les qualificacions estaven blocades. Què passa? Que si me situo a qualificar... Ai, perdó. Torno a la vista de professors, torno a qualificacions, a la part de visualització, informe del qualificador, on puc veure tot el resum. Jo des d'aquí puc activar l'edició i fer un seguit d'accions en aquesta taula. Val? Si activo l'edició, com podeu veure, tinc habilitats aquests cadenats que en principi estan tots oberts. Això és un aspecte simplement perquè si algun dia us trobeu que pugueu arribar fins aquí i comprovar si aquest és el possible problema. Val? Llavors, imagineu que l'activitat 1, per exemple, li tanco el cadenat.
aquestes notes queden blocades, desactivo l'edició, jo ja no puc veure més si aquest cadenat està obert o no, si no activo l'edició, i imagineu-se que jo ara vull qualificar aquesta tasca per a aquest estudiant que m'havia deixat. Doncs vaig a l'activitat, vaig a qualificació, busco l'alumne 2, que era el que no tenia nota, a veure si m'ho fa. És que aquest ja tenia nota, eh? Qualificació actual al llibre de qualificacions. A veure, publicada. No m'ho deixa desar. Per què? Perquè aquell cadenat està tancat. D'acord? Hi ha moltes vegades que no hem posat la nota, en aquest cas perquè teníem el flux també i altres aspectes. Hi ha vegades que, ui, vull posar la qualificació numèrica en la retroacció i no em deixa guardar, no em deixa guardar. Doncs un possible problema és el que us acabo de mostrar, que aquí el cadenat està tancat. El torno a obrir i ara si torno a l'activitat, farem així un... i li dic publicada. Ara ja me la guarda sense problemes. Sí? Torno a visualització, desactivo l'edició i ja m'apareix la nota reflectida. D'acord? Són petites cosetes que han anat sorgint, que estan relacionades amb el llibre de qualificacions i que esperem que us siguin útils per detectar possibles problemes que pugueu tenir puntuals. Un altre aspecte també que aprofito per compartir-vos és que si introduïm les notes directament aquí, al llibre de qualificacions, després no les podem introduir des de la tasca. Val? I a més, de cara a la visualització, tant que feu vosaltres com que fa el propi estudiant, queda una mica estrany, perquè vosaltres ho veieu tot ressaltat en groc, ja que reflexa com si hagueu fet haguéssiu sobreescrit, perdó, aquella qualificació i, per tant, no s'entén massa bé, no? Per tant, la recomanació sempre seria que introduïssiu les qualificacions des de l'activitat que esteu avaluant, ja sigui tasca, ja sigui qüestionari, sigui el que sigui, no? Si heu de fer algun ajust i heu de fer alguna modificació, feu-ho des de la pròpia tasca i ja, quan siguin aspectes pues, de arrodoniment o de que han lliurat l'activitat fora de termini i ja li posem una nota d'aprovat. Ho fem des d'aquesta opció, que seria clicant el llapis per portar-nos a la vista única i fem la modificació que calgui, d'acord? Però intentem ser ordenats en aquest sentit perquè ens facilitarà molt la feina, perquè si comencem a barrejar uns i altres mètodes, em refereixo, doncs hi ha vegades que un professor intenta accedir a la tasca per introduir les notes i no pot perquè una altra persona ha introduït les notes des del qualificador i és quan comencen a sorgir els problemes. Per tant, si ho fem tot des de la pròpia activitat, segur que no tindrem cap problema al respecte. I bé, això era tot el que jo us volia explicar del llibre de qualificacions. Tania, tenim un dubte. Una pregunta. A veure, si vols obrir el xat també perquè és una miqueta llarga, vale? Igualment te la llegeixo. Vale. Pregunta avançada del Jordi, per si hi ha temps. Es pot fer que hi hagi nota mínima, per exemple, un 6 sobre 10, en una activitat o categoria perquè compti per nota i si no es compleix la condició que aparegui l'assignatura com a suspesa? És una situació habitual quan es construeix l'arbre de qualificacions de l'assignatura o com a mínim saber si es pot fer. Gràcies. Molt bé. Jordi, gràcies per la teva pregunta. Dintre del llibre de qualificacions, això és una opció ja molt avançada, tenim l'opció d'afegir condicionants. D'això la Judit també té traça perquè ella va fer la documentació al respecte i sí, es podria fer. De fet, Judit, si tens un moment per enviar l'enllaç a través del xat, si algú li interessa, ho podrà consultar. Sí, ara una va fer, sí. Vale. Ara ho fico també mentre, vale? Un moment. Perfecte.
No m'accediré en l'explicació perquè seguint els passos de la documentació és molt fàcil, però simplement dir-vos que sí, que al total del curs tenim a l'EDITA una calculadora que el que ens permet fer és entrar aquestes relacions de condicionants i establir doncs, quin és el mínim per superar l'assignatura o si no hi ha un mínim en una categoria no es pot fer la mitja amb una altra, no? Que això també sol ser interessant. Hi ha vegades que ens arriba la consulta de mira, tinc una part de pràctiques i una part d'examen final que si no m'aproven les pràctiques amb un mínim de 6, com deia el Jordi en el seu exemple, no vull que facis la mitja amb l'examen final. Doncs això es pot configurar des d'aquí, val? A cadascuna de les activitats se li dona un nom i aquí s'estableix el càlcul. Com us dic, ara no vull entrar en aquest detall, però com sempre des de l'apartat ajuda manuals d'ús podem accedir a la wiki i buscar sí, us ho he ficat, que omples molt el xat i hi ha els diversos supòsits a part del que ha fet el Jordi, us poden ser útils. Si ho vols ensenyar, Tània, està en condicionals, si no tens el xat, que ho acabo de ficar. Condicionals. Sí, us ficar. No sé si no què està escrivint, perdó. No, tranquil·la. Aquesta, la primera. Perfecte. Sí. Aquí teniu tot. Aquí ho teniu tot explicat. De fet, l'explicació està basada en un cas i així podeu anar seguint una mica tots els passos. Val? Aquesta seria, per exemple, l'exemple del càlcul que hauríem d'introduir en aquesta calculadora que us comentava. I bé, ho teniu tot aquí explicat. Sí. A més, a mesura que anem avançant en les versions de Moodle, també tenim noves opcions i de mica en mica tota aquesta documentació va creixent i es va modificant. Per tant, també molt interessant que tingueu en compte de que si mai teniu dubtes al respecte, que podeu vindre aquí i fer la cerca. I fer la cerca, exacte. Tania, tenim una altra pregunta? Sí. Del José Manuel Ricard Pla diu, tinc activitats esborrades, per exemple, arrossegades de cursos passats, que segueixen estant en qualificacions. Hi ha solució per esborrar-les, entenc? Uh-huh. I una altra diu, també tinc alguna activitat copiada del curs passat i reanomenada que no canvia de nom. Això jo penso que hi ha un suport, hauries de fer un suport virtual per mirar aquest fantasma, no? Això que ha passat. Però crec que la primera part, José Manuel, t'ho explica la Tània, ¿vale? Sí, de fet, això també sol passar sovint, no? Que fem la importació de cursos anteriors, arrosseguem tasques que no farem en aquest curs, pel que sigui, i ens apareixen al llibre de qualificacions. Doncs hi ha diverses opcions. Per exemple, imaginem, vaig a inserir ràpidament una activitat tasca. Ai. Tasca. Ai, joli. Més ràpid vols anar? Ai, sí. Vale. Tens uns canvis. Mireu. Imagina't aquest supòsit, no? Tinc aquesta activitat que està oculta, que l'ha arrastrat d'anys anteriors. Si vaig a qualificacions, categories i elements, puc veure que està aquí. Val? Està oculta, la veig en gris, vale? Però està aquí i, a més, té una ponderació. El primer que hauria de fer és treure-li la ponderació. D'aquesta manera, ja segur que no està comptant en el càlcul, però, evidentment, no m'agrada que estigui aquí. Doncs l'opció que pots fer és anant a l'activitat, editant els paràmetres i a l'apartat de qualificació dir-li cap i des dels canvis. Val? D'aquesta manera ja evitem que aparegui el llibre de qualificacions. Ai, no, continua apareixent. Perdó, doncs no és l'opció. Apareix, però ja no apareix la seva qualificació màxima. L'opció seria eliminar-la o treure-li el pes, com t'havia indicat abans. Val? Com que és una activitat d'anys anteriors, si no t'interessa, la millor opció sempre, la primera, és eliminar-la,
I si l'hem de mantenir per alguna raó, treure-li el de la qualificació, perquè així ja directament aquí ja ni t'apareix el quadre de ponderació. Però a més, si tens aquesta categoria d'activitat sense pes, la pots incorporar aquí i despreocupar-te d'alguna manera perquè ja no comptabilitzaran el càlcul total de l'assignatura. Aquesta seria l'opció. Sí, i després... Que sí, que diu que la vol seguir tenint perquè té documents o així. O sigui, que l'opció és aquesta que tu li estàs comentant, la segona opció, Tània. Perfecte, doncs li trauries el fet de que es pogués qualificar, més que res ja perquè no t'apareguin números, no? Que tot i que no tingui pes, pues, ja que et deixi de molestar en aquest sentit. I després, doncs, o bé afegeixes una nova categoria on li dius antigues i les emmagatzemes totes allí i li treus el pes i l'ocultes perquè així l'estudiant no la veu, o la deixes aquí al final sense pes i ocultes. D'acord? I respecte a la segona opció, seria interessant veure el cas, evidentment, no? Com deia la Judit, i et convidem a que ens enviïs un correu a suport.campusvirtual i ho mirarem el més aviat possible. D'acord? No recordava exactament què era, però segur que fent un cop d'ull al cas en concret serà més fàcil que fer supòsits ara mateix. Gràcies, ja ho enviaré. Genial, gràcies. Molt bé. Doncs si no hi ha més preguntes... Ai, m'he deixat una cosa que també volia compartir amb vosaltres, perdoneu que hi torni, però aquí a l'apartat de visualització no us he dit que tenim algunes opcions per escurçar aquesta taula, que són interessants. I us ho volia mostrar després de fer la configuració dels diferents pesos i al final se m'ha passat. Us la comparteixo ara. Mireu, el llibre de qualificacions aquí en aquesta graella, com podeu veure, tenim la categoria mare, que seria la que conté el nom de l'assignatura, i després cadascuna de les categories que hem definit, la d'activitats, la de pràctiques, les d'activitats sense pes. I al costat tenim aquest guionet que el que ens permet fer és ocultar o mostrar certa informació. Si jo li faig un primer clic, el que fa és que comprimeix totes les activitats que conté i simplement me mostra el total d'aquella categoria. Val? Per tant, per visualitzar-ho, doncs simplement me podria quedar amb els totals i ja tindria més accés, diguéssim, a la qualificació final. Val? I si li torno a fer un altre clic, ara en aquest mes, me mostra tot menys el total. Val? Són dues maneres de visualitzar-ho. Per tant, podríem dir que aquestes pestanyes mostren tres estats. Tot, només el total de la categoria o tot menys el total de la categoria. D'acord? Si li torno a fer clic. Vale. I ja quan hem acabat de qualificar tota l'assignatura, totes les activitats estan qualificades i únicament m'interessa veure el total del curs, puc escurçar-ho tot i veure només el total del curs. D'acord? Simplement mostrar-vos això. Perfecte. Doncs ara sí. Moltes gràcies per la vostra participació. Espero que hagi estat un webinar útil. I ens veiem demà, que tenim un altre webinar sobre rúbriques. Si us interessa, esteu més que convidats. Gràcies a tots per participar.